Hola, Mans de l'Art. Anem a descriure una de les obres cabdals de Gaudí, interessant tant pel que fa al sistema constructiu i de càlcul que va utilitzar, com sobretot per la simbologia i el significat de la seva forma i de molts dels seus motius ornamentals. És, a més, una obra molt important i estimada per a Gaudí, com ho corrobora el fet que hi podia anar fins a 19 vegades al mes, tenim present que vivia al Parc Güell i anava caminant a buscar el tramvia, després agafava el tren fins a Cornellà i allí el recollia a la Tartana d'Elies fins a la colònia. En total hi podia invertir unes 4 o 5 hores entre l'anada i la tornada. Comencem per descriure la seva fitxa tècnica. En fundar la colònia Güell cap al 1890, Eusebi Güell obtingué el 1892 una tinença parroquial perquè els obrers poguessin tenir oficis religiosos. En principi es van celebrar a la capella de la masia de Can Soler de la Torre, la residència dels Güell quan visitaven la colònia, i quan aquesta va quedar petita pel creixement de la població de la colònia, Güell va decidir encarregar a Gaudí una església de nova planta que pogués acollir tots els habitants. Aquesta església va ser plantejada i concebuda amb una gran llibertat de planta i de volums de 25 per 63 metres i la seva construcció fou gairebé coetània amb el Parc Güell i fins a la seva interrupció al 1914 ho va ser amb la Casa Milà i la Casa Batlló. De planta poligonal estrellada, presenta una gran volta central que es recolza sobre quatre columnes desbastades de basalt. El deambulatori, on s'ubica l'altar, té voltes a la catalana sobre columnes de maó i pedra procedents d'una pedrera propietat dels Güells a la comarca del Garraf. Compta amb tres altars. El central, projectat per Josep Maria Jujol. El de la dreta, dedicat a la Mare de Déu de Montserrat, obra d'Isidre Puig i Boada, i el de l'esquerra, dedicada a la Sagrada Família, obra també de Jujol. En un lateral se situa la capella del Sant Crist. La construcció de la cripta suposa un punt culminant a l'obra creativa de Gaudí. Incorpora per primer cop de forma unitària la pràctica totalitat de les seves innovacions arquitectòniques, com ara els arcs de catenària, l'ús de murs exteriors en forma de paraboloides hiperbòlics, el tractament dinàmic i fluid de l'espai interior o els mecanismes de fusió de l'edifici amb el medi natural. Tot i anomenar-se comunament cripta Güell, en realitat no es troba sota terra, ja que totes les 22 finestres de l'església donen al carrer. Un dels elements més rellevants de l'església és la varietat de materials utilitzats. Pedres basàltiques i calcàries de Castellfollit de la Roca, totxos ceràmics i sobrecuits de les bòbiles del Llobregat, escòria de fosa de l'Hospitalet, ceràmica, vidre i diversos tipus de morters dels forns de calç del Garraf. Solem admirar la franquesa de l'expressió dels materials de construcció referint-nos a la nuesa del maó, sense adonar-nos que la manca de revestiment es deu a la inconclusió de l'obra. No hem d'oblidar que gran part del seu insòlit caràcter es deu al fet que es tracta d'una obra interrompuda. Però ser un edifici inacabat no li ha impedit aconseguir el grau de notòria importància en l'univers arquitectònic, fins i tot per sobre de la resta de creacions de Gaudí. Vet aquí dues referències de caràcter antagònic que constaten per què ha esdevingut un referent i una obra important. Per a Roger Scruton, la cripta és un edifici que mira de constituir-se com una cosa diferent de l'arquitectura, com una forma de desenvolupament arbori més que com a equilibrada enginyeria. L'accidental ha passat a ser essencial i allò que pretén ser arquitectura ja no pot ser entès com a tal,
sinó només com a obra escultòrica, expressionista i complicada. Per contra, per a Werner Blaise, la cripta es troba entre un selecte i paradigmàtic grup d'obres o propostes ideals en què l'organització constructiva que regeix el descens de càrregues assoleix un paper predominant en la generació de la forma arquitectònica. El que fa rellevant aquesta obra de Gaudí, la dimensió més gran de la qual sense suports és d'11 metres i la seva altura 6, són raons que es deriven de qüestions metodològiques. Sens dubte, la seva categoria de fita en el món de la construcció arquitectònica es deu a l'insòlid mètode utilitzat per Gaudí com a primera aproximació a la seva forma, mètode basat en les propietats dels polígons funiculars. Gaudí crea formes d'una expressivitat plàstica, però limitada, desbordant i també potenciada pel seu profund coneixement de les lleis que regeixen el comportament de la matèria construïda. Gaudí va treballar en el projecte des del 1898, però la primera pedra fou col·locada el 4 d'octubre de 1908, 10 anys fent-ne els càlculs i el disseny. A finals del 1914 s'aturaren de manera definitiva els treballs de construcció iniciats 6 anys abans a causa, se suposa, de contrarietats financeres derivades de la Primera Guerra Mundial. La família Güell comunicà a Gaudí que no es continuaria finançant les obres en curs i aquest va abandonar el projecte. Entre 1915 i 1917, un nou constructor tancava la nau superior amb murs de totxo i teulades d'uralita. I arran la mort d'Eusebi Güell el 1918, ja no es va continuar, ja que els seus fills abandonaren el projecte. I manca, doncs, l'església superior, amb diverses torres i un cimbori de 40 metres d'altura i els acabats de l'interior de la cripta. Fou consagrada el 3 de novembre del 1915 pel bisbe de Barcelona, Enric Reig i Casanova, dedicant-se al Sagrat Cor de Jesús. Cal recordar que des de que va acabar la Casa Milà el 1910, Gaudí no va tenir cap encàrrec més i no va morir fins al 1926. L'any 1973 la fàbrica va tancar a causa de la forta crisi del sector tèxtil i uns anys després la propietat es va anar venent, la fàbrica amb fraccions a empreses diverses, les cases als seus habitants i els equipaments i els terrenys de l'entorn a institucions públiques. Si mirem el plànol de la colònia Güell, és fàcil adonar-se'n de l'existència d'un triangle equilàter en els vèrtexs del qual hi trobem l'escola, l'església i la fàbrica. Aquesta concepció urbanística la podem entroncar amb la dels socialistes utòpics. Sembla com si Eusebi Güell hagués volgut dotar la seva indústria tèxtil no només d'un poblat ben organitzat, higiènic i pacífic, en harmonia entre patrons i obrers, per exemple, amb la concessió d'una pensió de 14 pessetes setmanals al 1900 als obrers grans, sinó també entre producció fabril i naturalesa, entre treball i cultura, i també presidit, com en una antiga ciutat grega, per un temple situat en una petita acròpolis, immediata i alhora distant, com si vigilés i ordenés la coherència del conjunt. Aquest petit turó poblat de pins està situat entre el ferrocarril i el nucli habitat, de manera que tothom que arribés a la colònia amb tren havia de passar per l'església. Si ara tornem a refer el camí previst per Gaudí, notarem que primer uns arbres i després un terraplè ens n'impedeixen la visió, però a cada tram ascendent s'adquireix un nou punt de vista del monument. Sembla com si tot estigués calculat per a una visualització en successives aproximacions. Aquesta multiplicitat de perspectives és una dominant en la cripta. A més, és un camí tortuós i això permet obtenir diferents vistes de l'edifici. De lluny, no acabem de distingir els pins de les columnes, el sòl de les parets. Està, doncs, molt ben integrat al seu medi natural. Fins i tot, no és una església exempta, és a dir, no hi podem donar-hi el tomb sencer.
Per la banda de l'altar major està encastada en el petit turó com si es volgués subratllar el contacte amb la terra, amb la natura. El camí acaba davant la façana lateral del temple. L'únic element de composició utilitzat és la unió de l'edifici al seu ambient natural. Ens situem ara davant del pòrtic i tindrem la sensació que aquest és una perllongació del bosc que l'envolta. Les seves 11 columnes inclinades tenen diferent textura en relació amb l'escorça dels pins de l'esplanada. I cada columna és diferent de les altres, igual que els arbres ho són en la naturalesa. Com a anècdota, esmentarem que l'escala que puja a l'església té a la seva banda esquerra un petit semicercle per tal que el pi gruixut que hi havia pogués seguir creixent. I, segons diuen les fonts, Gaudí va arribar a afirmar: una escala es fa en poc temps, però un pi triga molt a créixer. Cosa que ens permet suposar que, durant la construcció de la cripta, només es van tallar els arbres estrictament necessaris. Aquest pregon respecte per la naturalesa i potser més encara aquesta recreació i fins i tot culte a la naturalesa és una altra de les constants i de les sensacions que ens produeix aquest edifici. Al bell mig del pòrtic, una columna de basalt, d'aparença rústega, poc treballada, que tot just insinua una base, un fus i un capitell, units amb plom pels problemes de tensió-dilatació, té una aparença de palmera i els seus braços formen estranys tirabuixons que resten a veure amb els típics arcs gòtics. Estan dotats d'un moviment helicoidal que imita el creixement orgànic del sistema vegetal. Primitivisme i natura es van donant de la mà en molts indrets del temple. La rudesa, l'esbossament de formes bàsiques i l'elementalitat dels recursos ens acompanyaran en el nostre recorregut. Les columnes s'han reduït a la juxtaposició de tres pedres senzillament desbastades. Els arcs i les voltes mostren els seus elements constructius, maons i pedres, i les llindes, les portes i les finestres, de formes capricioses però bàsiques, palesen una construcció que en la seva simplificació vol fer-nos recular al monolitisme. Des d'aquesta perspectiva, és interessant de llegir un fragment del diari de l'aprenent Pere Vinyes, que treballava en Gaudí, on s'hi donen algunes de les raons d'aquest primitivisme. Llegim. Els altres quatre blocs de columna, capitell i base ja col·locats, que arrenquen des de la planta baixa de la cripta al capitell i base, no eren treballats igual que els citats anteriorment, sinó rústics, tal com van sortir de la pedrera han sigut col·locats, menys l'assentament dels junts que foren rejuntats amb caldo de plom fos. L'arquitecte senyor Gaudí no es va moure del davant del picapedrer en el moment de trencar les esquerdes amb el mall, de cadascuna de les sis cares que té les bases i el capitell. Va voler don Antoni que amb un sol cop de mall dels més pesats fos arrencada una esquerda de cada cara, per això es veuen uns buidats desiguals. Tot i que, essent perfecte el tall en el perímetre hexagonal encarat a la columna. Aquell dia que don Antoni estava present a la trencada d'esquerdes, ho estaven presenciant tots els de la secció tècnica i, com que el resultat va ser satisfactori, don Antoni estava content com no l'havia vist mai. Van passar uns quants dies i ja hi havia muntada una columna completa. Francament, no agradava a ningú. El propi Eusebi Güell, seguit del mossèn Gaspar i fins al propi arquitecte, senyor Berenguer, s'atrevien a demostrar-li el seu desacord i referent a aquella barruera trencada de les bases i capitells. Don Antoni va aguantar el xàfec de tots amb aquell somriure que jo qualifico de mofeta, però no es defensava per a res.
Semblava com si es digués: no us importa si no us agrada. Però un dia, a dins de l'oficina, don Antoni, a l'hora de berenar, va dir-me: a tu t'agrada tot el que veus aquí? Sí, don Antoni, m'entusiasma, tot m'agrada molt. Jo no havia vist mai enlloc el que veig aquí. Tu, Pere, ets jove, i segur que encara no has llegit la Bíblia, i menys l'Antic Testament. Doncs bé, quan el llegeixis, veuràs que Déu ordenà a Moisès que quan aixequés temple de pedra per a ell, no la profanés obrant-la, sinó col·locant-la tal com surt de la pedrera, per així evitar el màxim de sorolls estridents no agradables al Senyor durant la construcció del temple. Jo he procurat amb aquestes cinc columnes seguir el precepte que ell manà, encara que només ho he fet simbòlicament, quan tot ho hauria de ser en conjunt. Efectivament, avui, llegint la Bíblia, descobreixo en l'Èxode, article 20 del Decàleg, fascicle 25, si m'aixeques altar de pedres, no ho faràs de pedres afaisonades, perquè a l'aixecar el teu cisell sobre la pedra, la profanes. També ara comprenc per què don Antoni tenia prohibit terminantment el cridar, discutir o barallar-se dins de l'obra. Baixem ara per unes escales un moment al subpòrtic. Allí hi trobem un banc corregut, com és habitual a les esglésies camperoles, romàniques i gòtiques. Una de tantes referències a la tradició cultural catalana. És una zona ombrívola, humida. Asseguts al banc, mirem el sostre. Algunes voltes no són còncaves, com estem avesats a veure-les, sinó convexes, de fet, paraboloides. Això serveix per dispersar la llum i d'aquesta manera els racons queden més il·luminats. Aquestes voltes estan recobertes amb maons vermells trencats en petits triangles que formen creus templeres. Creus, rombes, triangles, la geometria arreu hi és present. Tot ho calculo, sóc un geòmetre, deia Gaudí. Fàcilment ens cridarà l'atenció l'existència d'unes grans creus de Sant Andreu, en forma d'X, de diferents colors, que semblen organitzades segons una direcció determinada. En total n'hi ha 13, i sembla que el laberint comença per una de color verd del subpòrtic i que cal seguir l'itinerari segons ens marquen uns claudàtors. La primera de color verd podria representar l'Anunciació o l'Encarnació de Crist. La segona, de color marró palla, el naixement. Són les creus del subpòrtic i, per tant, podrien fer referència a esdeveniments que tingueren lloc en un recinte tancat. La tercera és de color marró i podria representar la meditació al desert. La quarta, de marró amb tons vermells, podria ser la vinguda de l'Esperit Sant en ser batejat Crist per Sant Joan. Per similitud, podem pensar que el color marró correspon a la vida terrena de Jesús. Les de color negre, és a dir, la vuitena, novena i desena, podrien correspondre al prendiment, passió i mort de Crist. Aquesta última està al centre de la porta d'accés a la cripta. Pot tenir relació amb el fet que la cripta estigués pensada com a sepulcre d'Eusebi Güell. Les tres últimes són de color blau i poden tenir relació amb la resurrecció, l'aparició als apòstols i l'ascensió. El recorregut té forma de ferradura i ens porta del color verd al blau. Sigui quina sigui la interpretació, estem davant d'un itinerari que imita els laberints de les esglésies medievals i que subratlla el caràcter espiritual i simbòlic i fins i tot esotèric de la cripta. Es pot citar que existeix una estreta relació entre l'orde de Sant Andreu i la dels templers. Les voltes estan plenes de creus de Sant Andreu i creus templeres, i a més amb l'orde de la Rosa Creu, que té com a símbols les làmpades, en trobarem una al plafó ceràmic del porti, i les creus roses, n'hi ha una al plafó ceràmic i una altra a la clau de volta de davant la porta.
Fixem-nos ara en aquesta clau de volta. És un crismó, de signe cristià, format per les dues primeres lletres de la paraula grega Christos, la X, la J, i la P, mayúscula, la Rho, reinterpretat lliurement per Gaudí. La P de pare està feta en color groc fort, símbol de la llum. La F de fill, en groc i marró, atès que és alhora llum i món. I la S de l'Esprit Sant en marró, que uneix la P amb la F. I tot tancat per una mena de parèntesi de color rosa que forma una M, simbolitzant Maria, i acabat de tal manera que té forma de serra. Hi ha un capitell a Montserrat on Gaudí també hi treballava, que és força similar. Tot plegat està coronat per una creu rosa templera. Al llarg de la cripta destaca la decoració amb peixos, símbol de Jesús, ja que peix en grec és ichthys, acrònim de Jesus Christos Theos Hios Soter, és a dir, Jesucrist, Jesús ungit, fill de Déu Salvador. Simbolisme, cristianisme, esoterisme, decoració ceràmica, inspiració medieval. Parem-nos ara davant la porta. És de pedra treballada, no de maons recuits, i dona sensació de megalitisme, com si es volgués recrear una tomba faraònica que ens porta a recordar la ritualització de la mort i de la vida en el més enllà feta per l'art egipci. No és totalment rectangular, més estreta per dalt i per baix, es fa més ampla pel mig. Està coronada per un collage ceràmic fet amb clau geomètrica de rombes i decorada amb fruits mediterranis. Anem a descriure'l. Sobre la llinda, un triangle irregular, la punta del qual penetra en un octògon de pedra. Dins de l'octògon, tres destrals o serps estilitzades, creuades per una línia horitzontal. A la intersecció de les verticals i horitzontals hi trobem tres rombes i així mateix hi ha un rombe en els tres angles del rombe principal. El quart angle entra al centre de la llinda. A l'interior d'unes elipses hi trobem el símbol de les quatre virtuts cardinals: la prudència, com una guardiola, la justícia, com una balança, la fortalesa, com una armadura i un casc, i la temperància, com un porró i un gabinet tallant pa. Completen el collage ceràmic fulles de plantes mediterrànies, una creu rosa amb quatre braços de foc, una serp dintre d'un rombe, una branca de palmera, branques d'olivera amb olives, espigues, una àncora. El mediterraneisme hi juga un paper principal al costat d'altres simbolismes com el rombe, símbol de vida, que habitualment està associat amb l'òrgan sexual femení, i la serp, que representaria el masculí. Estaria tota la cripta simbòlicament estructurada com oposició de contraris? Vida-mort, cel-terra, origen-fi? La cripta sembla una recreació tan simbòlica com real de la muntanya de Montserrat, no només per la similitud amb la muntanya, sinó també per la seva concepció geològica. Els murs adopten la forma de paraboloide per tal d'unir les directrius de diferent inclinació i la forma hiperboloide als finestrals per tal de canalitzar i dispersar la llum. Les 22 finestres, en forma hiperboloide, s'obren cap a l'exterior per segments que recorden els pètals d'una flor o les ales d'una papallona, i estan envoltades amb ceràmiques acolorides i formes simbòliques. És com la continuació del petit turó en el que està encastada, com si volgués recordar l'origen de l'home, venim de la terra, i del cristianisme, de les catacumbes. La cripta serviria, doncs, de mitjancera entre la terra i l'església, la qual, com sabem, no s'ha arribat a construir. Cal recordar que, si mirem la porta, estem en direcció nord. Recordem el que significa l'est des de la tradició romànica. D'allà va venir la llum, és el bressol de la humanitat, i el sepulcre de Crist
és el sol ixent, el sol de la salvació. Què hi trobem a l'oest? A la primera finestra, una alfa en blanc i una omega en negre, igual que la segona finestra. La omega, tanmateix, és una mica diferent. Sembla com la larva d'un insecte. En el vèrtex d'aquesta segona finestra hi ha una cobra. A la part interior n'hi ha dues, que, vista des de baix, només sembla una fulla d'acant. Actualment no s'hi té accés per la reixa que delimita l'església. A la tercera i quarta finestra segueix l'alfa en blanc i l'omega en negre. A la tercera finestra hi trobem la bandera catalana. En canvi, a l'est veiem com la cinquena finestra té l'alfa en blanc i l'omega també en blanc. El sisè parell d'alfa-omega està en dos finestrals que formen les ales d'una papallona, fins al punt que la ceràmica de l'esqueixada reprodueix els pigments de les ales de l'insecte. A la setena finestra, l'omega és una papallona. Les de la vuitena finestra semblen posades una mica per força. Per què forçar aquesta vuitena parella d'alfa-omega? Sembla com si el número 8 ens volgués indicar alguna cosa. Recordem que les tres serps del collage ceràmic de la porta està dins d'un octògon i que la lletra G, de Güell i de Gaudí, és la vuitena de l'abecedari. Què s'ha esdevingut de l'oest a l'est? Que l'omega larva ha esdevingut omega papallona, que el negre s'ha convertit en blanc. Què en podem pensar d'aquesta simbologia? Si ens fixem en la planta de la cripta, aquesta té forma ovalada, en una possible referència al capoll de la papallona. La successió d'alfes i omegues és una clara representació de la metamorfosi, del canvi del tipus de vida. L'alfa significa llum, vida, creació, principi. L'omega significa mort, ombra, final, però també resurrecció. A la banda est també hi trobem peixos. El peix és símbol del cristianisme i és l'acròstic de Jesucrist, fill de Déu Salvador. Sovint apareix amb l'àncora, agafada del culte a Neptú per la seva similitud amb la creu, de l'esperança. N'hi ha una al collage ceràmic de la llinda del portal. Els peixos tant poden ser, doncs, símbol de Crist com expressió de la cripta que li donarien un caràcter de subterrània o com el nimfeu del riu Jordà on Crist fou batejat, entenent el baptisme com l'inici d'una nova vida. No ens porta tot plegat a considerar la cripta, que havia de ser lloc d'enterrament dels Güell, com una representació, com un joc natural de la dicotomia mort-resurrecció? I no és la natura la plasmació més evident d'aquesta oposició? I la inserció cripta-natura es fa mitjançant el color. Cal fer notar que les finestres no havien de tenir vidres de colors. Gaudí les havia posat translúcides perquè volia una unió entre naturalesa vegetal i naturalesa arquitectònica. Unió aconseguida pel treball humà. Per això les reixes es van construir amb les agulles de rebuig de les selfactines de la fàbrica. La cripta es mimetitza cromàticament amb el seu entorn. Per integrar l'església en el paisatge, Gaudí projectà la superposició d'estructures de diversos materials. La part inferior està composta de murs de paraboloide hiperbòlic fets amb pedra basàltica, negra i maó recuit, cosa que la identifica amb el terreny rocós i de terra fosca de l'entorn. A mitjana altura, utilitza maó normal de color vorell vermellós a to amb els pins que voregen l'edifici. I sabem que, a dalt de tot, a la part que no s'arribà a construir, els tons dels materials vidriats haguessin variat des del verd, en contrast amb les branques dels arbres, el blau, el groc i el blanc, per jugar amb la llum i el cel. I, com era d'esperar, aquestes tonalitats també tenen el seu simbolisme religiós. La foscor de la part baixa
pot significar l'ambient que envolta l'ànima de l'home en aquest món. Els tons clars de la part alta simbolitzen la glòria celestial. A dalt de tot de les torres de l'església hi havien d'anar unes blanques palomes, símbol de les ànimes alliberades i relació òbvia amb el topònim de Santa Coloma de Cervelló. Segons la idea original de Gaudí, la cripta hauria estat dedicada a la tomba de Jesús i l'església superior al Calvari, en un conjunt al·lusiu al Sant Sepulcre de Jerusalem. Aquesta idea havia intentat aplicar-la ja al Parc Güell, projecte que també preveia una església que finalment no es va construir, col·locant-se en el seu lloc el monument al Calvari, conegut avui en dia com a Turó de les Tres Creus. Si entrem ara a l'interior de la cripta, l'impacte visual és considerable. És una forma radicalment diferent de plantejar un temple cristià, tant pel que fa a l'estructura com a la distribució de les càrregues. No hi ha voltes, sinó la solera del pis de dalt, suportada amb nervis de maó pitxolí, és un maó estret de 30 centímetres de llargària per 10 d'amplada, els arcs de maó recull de sardinell, és a dir, posats de cantell, com els de l'elegant escala que puja al cor, i pilars de maó aplantillat, és a dir, el que no té forma de paral·lelepípede o de pedra basàltica. L'entramat d'aquests arcs i nervis fan innecessàries les voltes. Es pot veure que Gaudí coneix la tècnica tradicional catalana, especialment la construcció d'estructures de maó mancades d'armadura, tècnica recuperada per les exigències de la naixent indústria tèxtil catalana, que volia un tipus de fàbrica barata i incombustible. Recordem que el 1835 es va cremar la fàbrica Bona Plata arran del moviment ludita. Destaquen els grans finestrals de forma hiperboloidal, dos dels quals, a dreta i esquerra, tenen un sistema que permet obrir la part inferior dels vitralls reproduint les ales d'una papallona. Gaudí dissenya també el mobiliari de l'interior, uns bancs amb reclinatori col·locats de forma circular entorn de l'altar major. Foren realitzats pels fusters Tomàs i Enric Bernat entre 1913 i 1914. Els va dissenyar amb una inclinació especial als respatllers en forma d'arc per tal d'afavorir la concentració en el culte i per a dificultar que els dos fidels que hi seuen puguin mirar-se i parlar entre ells. Les cinc naus convergeixen a l'entrada, cosa que accentua la pluralitat de perspectives d'aquest interior i dona una màxima visibilitat de l'altar. Les columnes estan inclinades perquè tenen la mateixa direcció de la resultant de les càrregues que hi incideixen. És el mateix que s'esdevé a la Catedral de Mallorca, on Gaudí hi havia treballat, i en algunes esglésies preromàniques i romàniques que havia estudiat. D'aquesta manera, es poden eliminar els contraforts i els arcs botarells tan característics del gòtic. L'ús dels maons rodons a les columnes prové de la tradició romana, que després els estucaven i semblaven de marbre, però també en recorda la cistelleria de la cultura megalítica que en aquell moment s'estava estudiant a Barcelona. Gaudí ho recupera de la tradició catalana dels segles XVIII i XIX. Les centrals són més primes per no impedir la visió i per això són de material més dur, basalt de Castellfollit de la Roca. Les més gruixudes ho són per suportar l'església que havia d'anar al damunt i són de pedra del Garraf. Les dues columnes de l'entrada tenen a la part superior un alt relleu i un baix relleu. Es podrien interpretar com les columnes Jachim i Bohat del temple de Salomó i dels temples maçònics? Destaquen també les piles d'aigua beneïda confeccionades amb grans petxines marines procedents de les Filipines que arribaren a mans de Gaudí de part del comte Güell, el sogre del qual, Antonio López i López,
marquès de Comillas, era propietari de la companyia transatlàntica que feia la ruta amb l'antiga colònia espanyola. Al centre d'interpretació de la colònia s'hi conserven les fotografies del projecte de l'església, que realment recorda les muntanyes de Montserrat i que permet entendre que l'estudi de la cripta, en el que, com hem dit, hi va esmerçar 10 anys, va servir a Gaudí de banc de proves on experimentar noves solucions estructurals ideades per ell, com les formes geomètriques reglades, és a dir, el paraboloide hiperbòlic, l'hiperboloide, l'helicoide i el conoide, un assaig per a la Sagrada Família a una escala d'1 a 4. Tal com va dir el mateix Gaudí, sense la prova a gran escala de les formes guerxes, helicoïdals a les columnes i paraboloides als murs i voltes que he fet a la colònia Güell, no m'hauria atrevit a utilitzar-les al temple de la Sagrada Família. També s'hi troba una reproducció feta amb cadenes de la maqueta polifunicular, de llatí funiculum, cordill, sistema de treball i de càlcul de Gaudí, que consistia en el següent. En una petita edificació al costat de les obres, va construir una maqueta a gran escala, 1 a 10, de 4 metres d'altura, on instal·là un muntatge confeccionat amb uns cordills, suspès pels seus caps, segons la intensitat, la situació i la direcció de les càrregues que actuen sobre ells, dels que penjaven petits sacs plens de perdigons. En un tauler de fusta fixat al sostre, dibuixà la planta de l'església i dels punts sustentants de l'edifici, columnes i intersecció de parets, penjà els cordills per als funiculars amb els sacs de perdigons per a les càrregues, que així, suspesos, donaven la corba catenària resultant. Cada corba funicular té la seva equació particular, tant en arcs com en voltes. La maqueta funicular constitueix l'aportació més avançada de Gaudí pel que fa a la concepció i sistemes de càlcul d'estructures equilibrades. Un cop feta la maqueta, enganxava paper de seda als cordills per tal de tenir la sensació de volum. De la maqueta resultant, en feia fotografies que, invertides, pintava amb aiguada o pastel el contorn ja definit de l'església, remarcant fins a l'últim detall de l'edifici, obtenint d'aquesta manera el model del que pensava construir. En la confecció de la maqueta intervingueren amb Gaudí el seu ajudant Francesc Berenguer, el modelista Joan Bertran, el paleta Agustí Massip, el fuster Joan Munner i un enginyer alsacià que treballava a Aigües de Barcelona, Eduard Goetz. Aquesta maqueta fou reconstruïda el 1982 a Stuttgart per Josh Tomlow, Arnold Walsh i Rainer Greife sota la direcció de Fray Otto i Jan Mollema. Actualment es troba al Museu de la Sagrada Família. Una de les incògnites que es presenten a l'actualitat és la pròpia possibilitat de la cripta, ja que segueix dempeus. Si va ser construïda seguint parcialment el model funicular estudiat per Gaudí per a l'edifici complet, i tenint en compte que, naturalment, el conjunt estava equilibrat, la seva estructura no està pensada per al parcial estat de càrregues actual. També persisteix el dubte raonable de si l'edifici hagués estat estable un cop acabat seguint el projecte funicular. És a dir, existeix una contradicció. Es tracta d'un edifici que es concep en equilibri entre totes les parts un cop acabat en la seva totalitat i que queda a mig fer. Si és estable abans, no ho és després o viceversa. Realment, hauria estat estable l'edifici una vegada conclòs seguint el projecte funicular? Diverses disposicions constructives de la cripta permeten albergar seriosos dubtes sobre l'equilibri final de totes les forces actuants. La prioritat del poderós expressionisme comportà en diversos llocs autèntiques transgressions de les lleis constructives.
Totes les característiques de l'obra de Gaudí es troben presents, doncs, en aquesta església. Amor quasi panteïsta per la naturalesa, Catalunya, la Mediterrània i la llum, el retorn a l'origen, primitivisme i elementarisme, transcendència, espiritualitat i mística, decoració simbòlica, dinamisme orgànic, multiplicitat de percepcions, centralitat de l'espai, concepció de l'arquitectura com la tasca continuadora del creador, integració en la natura, irracionalisme inquietant, geometria, expressionisme, religiositat mistèrica i ancestral, recerca en les fonts de la tradició catalana, imaginació desbordant però ordenada. La cripta fou assaltada i incendiada el 19 de juliol de 1936 durant el transcurs de la Guerra Civil, perdent-se nombrosos plànols i documents deixats per Gaudí, així com la maqueta polifunicular original. Destinada a magatzem, el 1939 fou restaurada a convertir-se en parròquia el 20 de juliol del 1955 amb la benedicció del bisbe de Barcelona, Gregorio Modrego. Entre el 1999 i el 2002, la cripta fou restaurada de nou i se substituí la coberta sota la direcció de l'arquitecte Antonio González Moreno Navarro. La intervenció, portada a terme, ha patit nombroses crítiques per no respectar la voluntat original de Gaudí i per esgarrar nombrosos elements estructurals originals, com es palesa en el manifest en contra, signat per uns quants arquitectes, historiadors, artistes, intel·lectuals i professionals diversos, el pes dels quals és significativament elevat en cadascuna de les seves disciplines. Com a conseqüència del tancament de la fàbrica tèxtil de la Colònia Güell el 1973, en els següents anys es va anar desmantellant la forma de vida i de propietat típiques d'una colònia i es va anar assimilant aquest nucli de població al municipi de Santa Coloma de Cervelló. Propietària de la Colònia Güell, va vendre per 675 milions de pessetes els terrenys de l'entorn de la colònia a tres institucions: la Diputació de Barcelona, la Corporació Metropolitana i la Universitat de Barcelona. La intenció era tenir sòl de reserva per a un vague projecte d'Universitat del Baix Llobregat, projecte que no va prosperar en aquest municipi. Amb les terres, però, hi anava l'església de Gaudí, i amb l'església un conflicte de propietat amb l'església i una responsabilitat sobre la restauració d'aquella. Amb el canvi de la Corporació Metropolitana pel Consell Comarcal i de la Universitat de Barcelona per Incasòl, arribem a la composició actual del Consorci de la Colònia Güell, que gestiona tot aquest patrimoni de sòl urbanitzable i l'església. La cripta Güell va ser declarada bé d'interès cultural i conjunt històric el 1990 i incorporada el 2005 com a patrimoni mundial per la UNESCO.